Hola, sóc una xiqueta. No m'ensenyeu a ser femenina, ensenyeu-me a ser persona. Poema de Marta Pérez Sierra. Dones. Tu i jo som dones d'eure. Embellim murs i tanques. En establir diàleg. Som catifa de somnis. Graons de sol. Un vals d'arrels menudes. Dia a dia inventem la no rutina. Amb els peus ferms ens vestim d'aire. Per ballar amb estels. Som dones d'eure, podem ser alades, arrel, estiu, bressol, deix i mans, sobretot mans obertes, mans que curen, fulles que acaronen pedres, suspeses en el vertigen blau que ens teixeix, llaços que nuen mans. Ni la tierra ni les dones son territorio de conquesta. Debemos decir a nuestras mujeres y a nuestras hijas que sus voces son muy importantes. La meua reflexió és que el feminisme ha vingut per a quedar-se. Quan un bebè naix, ha d'aprendre tot des de zero, i la igualtat que ensenya el feminisme ha de ser un dels aprenentatges fonamentals de la seva vida. Ànims perquè tenim molt per dir i per fer en aquest i en els futurs 8 de març. Volem un poble feminista i que les dones maltractades no tinguen por i que denuncien els seus maltractadors. Ànims! Per avançar pel camí de la igualtat entre dones i barons, cal que les persones creixem lliures d'estereotips de gènere. Abolició dels gèneres socials. El feminismo es una escuela de igualdad, porque te sensibiliza ante cualquier tipo de discriminación. Es una escuela de libertad. Al hacerte consciente de la desigualdad sexual, te coloca por encima de ella. Y es una escuela de dignidad, porque te obliga a mirarte a ti y a los demás, ante todo, como seres humanos. El 22,7% de les dones de la comarca de la Ribera estan en risc de pobresa o d'exclusió social.
l'atzar li agraeixo 3 dos. A l'atzar li agraeixo 3 dos. Haver nascut dona. Per seguir avançant cap a una igualtat real, cal que fomentem entre les noves generacions una mirada crítica cap als estereotips i rols de gènere. Els gèneres socials, base del patriarcat, s'aprenen i, per tant, també es poden desaprendre. Eixe és avui el gran repte del feminisme. El dia 8 de març és el dia de la lluita pels drets de les dones, perquè ser dona no és un sentiment. No tractes amb lleugeresa assumptes greus ni cremes energies si cerques cosa fàcil. Mesura l'esforç per combatre el destí, que sol ser voluble, com ho és la fortuna. Oposa prudent, poc contra poc, i molt o tot, si ho demana l'embat. No veus el foc tot just encendre's? Dèbil l'apaga solament un bufit. Fort, el vent el nodreix i el fa créixer. Per a mi, ser feminista és estar a favor de l'abolició de la prostitució, de l'abolició per l'explotació reproductiva de les dones, de l'abolició del porno i l'abolició del gènere. Ser feminista és denunciar la violència masclista i la desigualtat. Per la lluita feminista ni un pas enrere, companyes feministes endavant. Ni una menys. Hecho de mujeres, de Lluís Mosquera. Estoy hecho de mujeres. Mujeres con pelo, mujeres gordas, mujeres que manchan, mujeres que escupen al suelo, mujeres con bigote, mujeres juez y mujeres camionero, mujeres delicadas, mujeres modelo y una mujer motosierra por cada mujer florero, mujeres con pezones de mujer censurados otra vez, mujeres madre, mujeres hermana, mujeres que odian, mujeres que aman, mujeres que abortan, mujeres que ríen, mujeres que lloran, mujeres tirita y mujeres ampolla. Y tú decides qué ser, feminista o gilipollas. Estamos hechos de mujeres y quien no lo sepa ver hay que recitarle esto hasta que se vuelva Lorca.